És necessari fer preguntes del dia? És necessari fer preguntes del dia? No ho sé. Compañeros, ¿sabéis cómo le ha sentado a María? Pocholo no viene. ¿Cómo están ustedes? Hola, family. Què fa un moment? Malgrat l'esclat d'espanyolisme, Recordo que jo tenia ja la... Tens els informes que et vaig demanar. Molt bé. Que em vas demanar tu, millor dit. Què fa? Què t'ha passat? No sé. I vaig haver d'escoltar la recepta de les hamburgueses. Joder, Hamburgueses. Catalans, no sé si heu vist el vídeo educatiu que ha fet el Tete. Perdó, el conseller Maragall. Sí, home, el vídeo de les 3 bessones, aquell que diu que Catalunya és el Barça i és en Ronaldinho. Es veu que hi ha hagut molta polèmica. Els de l'Espanyol estan que trinen, tu, s'han posat. Bueno, i total, per què? El vídeo diu la veritat. Catalunya és com el Ronaldinho, no? Ja veureu, no estem en el nostre millor moment, per dir-ho d'una forma suau. Abans érem millors, més ràpids i més imaginatius. Ara volem fer filigranes i no ens surt. Ens trenquem de seguida i encara notem els efectes de la ressaca olímpica. La gent està desanimada, tu, i el govern. I no ho dic pel Montilla, que sempre fot la mateixa cara. Que cabron. Recordo un dia, involuntàriament, li vaig tancar la porta dels nassos. I el tio es va quedar impassible. Callat. Això sí, amb el nas com una patata. Però el que deia, hi ha com un ambient de desànim que entre tots hem de superar. Solucions. Jo, quan em desanimo, per exemple, menjo pistatxos. Mira, no sé, proveu a veure què tal. Ja ho sé, això no arregla el pollo de l'AVE. Però a veure, algú té una idea millor? No, veritat? Pues a menjar pistatxos. I la setmana que ve, tots animats, vale? Vinga, ai senyor. Va, a la de 3. 1, 2 i 3. Visca. A menjar pistatxos. Oh, ja, va bé.